ordinary day. Then she walked in and looked my way. With just a glance, yeah, I was sold. My head in disarray. How are you? How's your night been gone? I said, I'm not... El Campionat de Catalunya d'Enduro, que hem de mirar amb la nova norma de fer el parc tancat i convertir-se en un enduro com tota la història, doncs el puguem seguir mantenint i amb molts pilots i que es puguin anar aguantant. Per molts anys el puguem anar portant així i la cursa ha estat un èxit a nivell organitzatiu i dels participants l'han elogiada, ha estat molt bé. She had me in her grips, then she let go and tossed me in, just like a shirt into the wash. We'll never know what could have been. I want another chance to prove that I could be the one for you. How could you make me feel so good and then do those evil things you do now? I'm falling. En l'àmbit deportiu ha anat força bé, que la gent està contenta, ha fet un dia que ens ha respectat el fred, entre dels dies que portàvem de fresca, però bé, bona valoració. She had me in her grips, then she let go and tossed me in, just like a shirt into the wash. We'll never know what could have been. I want another chance to prove that I could be the one for you. How could you make me feel so good and then do those evil things you do now? I'm falling, I was all in. Now I'm running to survive. You got me in overdrive. I'm running, yeah, you've done it. Carrera molt guapa, un rally difícil però tècnic, però amb una mica de pols que dificultava una mica la visió i així, però molt guapo, bonic, i felicitar l'organització per aquesta magnífica carrera. En principi m'ha agradat tot molt, el que és la crono està molt ben marcada i molt ampla, dona gust, dona gas per allà, i el tram també molt ben muntadet i molt ben muntat. El recorregut era xulo, hi havia algunes zones de pujada amb alguns esglaons macos, però en general molt divertit, molt content i satisfet de la victòria. Ha sigut una prova molt maca, amb un rally maco, amb trialeres, dur, pedra... Me he sentido cómoda, la primera vuelta hacía bastante frío, pero luego ya me he ido soltando y ya he corrido más cómoda. La crono me ha gustado mucho el motocross porque yo de pequeña hacía motocross y entonces es donde yo me desenvuelvo y estoy contenta. The